Plaça del Reial Monestir, amb aparcament disponible. Una avinguda amb gran tràfec d'utilitaris d'època. Fidel reproducció d'un cotxe d'interès nacional. L'encís de la troballa inesperada. Detingut estudi de la realització d'obres municipals. Un ciclista amb clara visió de la realitat. Insistència impertinent sobre el mateix temari. Una prohibició poc insistent. Una font alegria d'una plaça. Agafarà el Sabadell de 3:15. No agafarà el Sabadell de 3:15. La satisfacció del deure complert i una sabata que no veurem mai més. Sincer producte d'una lluminosa idea. Maquinària pesada d'una evidència aplanadora. Perfecta suspensió de vehicle utilitari. Poste col·locat per la força. Dedicació fervent a una figura de la realitat musical. Magistral lliçó de geografia marítima. I perfecte esdevenidor del carrer representant de la vila.